L'olor de pólvora tornarà a impregnar els carrers i places de Castelló d'Empúries durant la Festa Major de Sant Llorenç. Els senyors del foc, acompanyats per la factoria de so de Mallorca, els Diables de l'Unyà i el Drac de Figueres, oferiran l'espectacle Tempesta Infernal. L'argument d'aquest any va una mica a obrir ments i a reflexionar una mica del sistema de vida que tenim i el moment climàtic en el que estem. I, bueno, i esperem que amb tot el que comentem doncs, la gent connecti una mica amb el que volem transmetre. Amb aquesta tempesta infernal també suposo que hi haurà foc a dojo, no? Això per suposat, perquè tempesta infernal ja ve una mica de la mà. Explica'm una mica el funcionament, punt de trobada. Començarem amb una batucada a les 10 de la nit pels carrers de Castelló, que finalitzarà a la plaça de la Biblioteca, i en allà hi haurà l'inici del correfoc a les 10 i mitja. Començarem allà amb un espectacle inicial, que serà la introducció de l'argument del correfoc, i després anirem fent correfoc per tots els carrers de Castelló. Al punt mig seran aquí la Basílica, on també hi haurà una mica d'espectacle, i acabarem a la zona final, que és el pàrquing del CAP d'aquí de Castelló, on hi haurà tota la sortida de les nostres estructures. Recomanacions pels participants? Sobretot, moltes ganes de passar-ho bé, però també que vinguin ben preparats, que no portin robes sintètiques, que vinguin coberts, amb barrets, si convé ulleres, taps a les orelles, i sobretot que segueixin les indicacions dels Diables dintre del correfoc. I recomanacions per particulars, si han de tapar les cares? Recomanem que al llarg del recorregut totes les finestres i portes que considerin estiguin tapades amb cartró, finestres tancades perquè no entrin guspires, i la gent que vulgui veure l'espectacle simplement que es posi una mica enrere perquè no es cremi i ja està. Els menors han de venir acompanyats d'adults? Els menors seria ideal que vinguessin acompanyats d'adults i les mateixes indicacions, ben tapats, sobretot amb protectors a les orelles i si convé ulleres, que són petitons i volem que s'ho passin bé i que no passin mal. Aquest és el vostre gran correfoc de l'any? És un dels nostres grans. És el nostre gran perquè és amb el que fem treballem més els carrers, treballem més les places, ho coneixem molt bé i aprofitem cada oportunitat que ens ofereix el poble per treure-li suc. La gent que no es vulgui acostar al foc però gaudir del correfoc des de la distància pot anar a l'inici, a la plaça de les Monges, a la plaça de la Basílica o bé a la zona del Rentador.